camines pel carrer, és de nit, i de cop tens aquella sensació màgica en la que sents que potser ets l'única persona desperta, com si el món existís només per tu. Arribes a una cruïlla, un lloc destinat a ser exclusivament de pas, i t'hi atures per observar la gent que passa. T'adones com de diferents som, cadascú amb els seus pensaments, amb els seus destins i els seus ritmes. La primera reacció que tens, sense voler-ho, és d'inseguretat, d'incomoditat, fins i tot de superioritat o inferioritat cap a aquell desconegut. I et preguntes, i si fos diferent? I si aquesta nit en aquesta cruïlla ens aturéssim i ens miréssim als ulls? I si sumem? I si sumem els moviments, les veus, les paraules, les músiques internes? I si compartim i sumem les nostres diferències? I és avui, en aquesta cruïlla, que et planteges donar-li un nou sentit. Fer que sigui un lloc de trobada i convivència, de vitalitat i d'esperança.